L'exposició Fernando Olivier, Pablo Picasso i els seus amics vol ser un homenatge a Fernando Olivier. Fernando Olivier, nascuda a Melilán. Fernand és coneguda per ser la model i la companya de Picasso entre 1904 i 1912. Però per nosaltres Fernand és molt més que això, ja que Fernand va compartir els anys de bohèmia a Montmartre i va conèixer tots els components d'aquells moments heroics de la pintura francesa. Fernand, molts anys després, de deixar Picasso, i molts anys després, es va convertir en escriptora i va escriure unes memòries molt interessants que es diuen Picasso i sus amigos, i després hi ha títol pòstum, Picasso, records íntims, que ens mostren molt com era la vida a Montmartre i a Montparnasse a començaments del segle XX, just abans de la Primera Guerra Mundial, però també, i això és una cosa que a mi m'ha interessat molt, també la lluita d'una dona a finals del segle XIX i a finals del segle XX, la seva lluita per arribar a ser lliure i independent. Llavors, a la primera sala mostrem amb algunes fotografies tota la seva cronologia per veure aquesta vida de lluita i d'intentar buscar el seu propi lloc a la societat.